primera opció és sense repenjar-se en cap objecte. Per tant, baixem recte, controlant peus, genoll, maluc a la mateixa alçada i pujar. Simplement això. En cas que sigui necessari, ens podem arrepenjar sobre una cadira, tant pes com sigui necessari fer-ho, i fem el mateix exercici. Baixem recte i amunt. Segon exercici. El fem amb un tros de paper de cuina a sota el peu o amb un drap i es tracta simplement de portar la cama enrere i tornar a dalt. Baixar avall i amunt. L'opció de repenjar-nos és que és necessari. Qui vulgui i no pugui lliscar el peu, versió més senzilla, peu davant, peu darrere i sense moviment, només pujar i baixar. L'exercici pels bessons. Aquests dies que estem tan assaltats és important també mantenir tota aquesta musculatura activa. Ens arrepengem sobre una cadira i tan sols pugem taló i avall. Exercici pels glutis. Versió senzilla, peus a terra, mans a terra i tan sols aixecar el cul, mantenir una línia recta del genoll, la cadera, fins a les espatlles i baixar. En cas de voler-ho fer una mica més difícil, utilitzem una cadira altra vegada, peus a dalt i fem exactament el mateix. Últim exercici del dia. Per treballar també la zona glútia, aixequem el peu en línia cadera i peu, a la mateixa alçada, i com si pedaléssim. Es tracta de fer un moviment circular, genoll amunt i estirem la cama i fins a baix altra vegada. Genoll amunt, estirar davant i baixar. Moviment circular, com si pedaléssim.